Esquerra Republicana fa balanç dels seus 8 anys al govern municipal. La formació que el mandat passat va governar amb Convergència i Unió, i aquest ho ha fet amb el PDeCAT i el PSC, ho ha exposat aquest dissabte en una taula informativa a la plaça de l'Església. El candidat republicà, Jordi Orobitg, destaca, per exemple, la feina feta en el mandat 2011-2015 com a regidor de Turisme. Crec que va ser un punt d'inflexió, no només motivat per la gestió, sinó també pels fets que van passar l'estiu d'aquell any. Això va motivar l'aprovació d'una sèrie d'ordenances que crec que amb el temps han ajudat a fer una transformació del turisme de la nostra ciutat. És quelcom que és molt difícil, que triga molt, portem 8 anys, però crec que a dia d'avui es veuen ja els fruits. Crec que és important que expliquem tot allò que hem fet i per què la gent ha de dipositar la confiança en nosaltres i en altres formacions que formen part d'aquest govern. A més, la formació que treballa en l'elaboració del programa electoral ha recollit propostes de la ciutadania. El programa electoral serà força fidel al de les darreres eleccions, ja que creiem que està molt ben treballat. Òbviament traurem tot allò que haguem aconseguit fins al moment, però per acabar-lo de fer participatiu, després d'haver demanat l'opinió a tota l'assemblea i com fem sempre, de la nostra secció local, doncs creiem que era positiu que els lloretencs poguessin dir la seva. Els representants d'Esquerra Republicana han estat a la plaça de l'Església aquest dissabte a la tarda.